dels drets fonamentals. No ens poden fer xantatge, no ens poden dir que hem de triar entre sanitat o educació o radiotelevisió valenciana. Tot és compatible, els drets fonamentals són compatibles. El poble informat no serà manipulat. Así que ensenyava a la gent la referència per la que hi ha. El referente identitario de cada comunidad autónoma. Si no existen los medios de comunicación públicos, el pueblo no tiene voz. Estaremos en manos de los 4 o los 2 o el único grupo de comunicación privado que emitirá un único mensaje. Y vamos a un pensamiento neoliberal único, que es lo que nos están vendiendo. Pues imagínate, vivimos desde Telemadrid, los compañeros y compañeras que no pueden estar hoy aquí todos, aunque os trasladan solidariamente un abrazo muy fuerte. El jueves pasado, cuando conocimos vuestra sentencia, nos dio un subidón de esperanza a nosotros también, porque los jueces, por una vez, se ponen de parte de los trabajadores. Pero llega un gobierno, da un golpe de Estado y acaba con una decisión judicial. Es algo, y no es tolerable.
Valencia y otros compañeros y compañeras que desde Granada y Almería están ahora en la manifestación de la CAM. Hay un gobierno en Andalucía que a fecha de hoy, toquemos madera, está defendiendo la radiotelevisión pública. Serem milers marxant i entrant a la ciutat pels vells camins de l'hort amb els peus bruts de fang. Vindrem per Torrefiel, vindrem per Campanar, per l'Horta de Pinedo i pel camí del Real. Prendrem tots els carrers, la gent ens mirarà, amb cara de sorpresa i seguint-nos al pas. Prendrem tots els carrers, la gent ens mirarà i enfilarem la nit camí del centre urbà on hem posat a l'alba amb un grup de companys. Vindrem amb fanalets fets de meló del joc i canyes de les vores dels nostres vagons. Destaparem la llum, les capses de cartó són papallones de mil colors. Destaparem la llum, les capses de cartó ampliaven cubs de cera. Maquinava, s'ha desbordat la primavera. Per tu només, per tan ràpid i encès, per tu al migdia cremant. I avançarem contents, segurs i organitzats, per plantar la bandera a les torres del quart. Traurem els mobles vells, les ombres del passat, farem una foguera despertant la ciutat. Destaparem la llum, les capses de cartó, coneixem papallones de mil colors. Destaparem la llum, les capses de cartó ompliaven cubs de cera. Maquinava, s'ha desbordat la primavera. Per tu només, per tan ràpid i encès, per tu al migdia crema. Maquinava, sota les sorrenes la terra, i els dies van canviant, i els temps van despertant la primavera. Els marxant, llegat de la ciutat, maquinava, s'ha desbordat la primavera. Per tu només, per tan ràpid i encès, la primavera. Per tu només, per tan ràpid i encès, que no la tanquen! La llibertat d'informació i l'expressió en valencià són drets fonamentals i constitucionals. Són els nostres drets, els nostres, i cal defensar-los. Alacant, València i Castelló estem tots units per a fer un cant a una veu, que és sí a Radio Televisió Valenciana. Radio Televisió Valenciana no es tanca, Radio Televisió Valenciana és nostra, i els músics li posen també la part poètica. Gràcies al recolzament dels creadors valencians i especialment al col·lectiu Ovidi Montllor.
Paramount i CNT, cafè pa tots a l'hora del té, ni comunisme ni caritat, ni socialisme ni paritat. No volem l'autonomia allà, tots els polítics a fer la mama, la poesia no és diversió, 30 canals de telecaixó, pornografia per internet i caliquenyos dins del trinquet. Ja no volem veure el paraís, només volem un tros del pastís. Mama, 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 mexicans. Mama, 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 mexicans. Volen tornar revistes, pel·lícules i calendaris d'adults. Els sectors de la comunitat valenciana. El que passava és, com tu deies, Vicent, quan s'arribava a la redacció d'aixos bruts, amb aquestes notícies, amb I objectiva sense cap manipulació, perquè nosaltres hem d'escola valenciana. Toni de l'Estall! Canal 9, este es valenciano. A quatre bandes, una cançó que representa tantes coses. Tantes persones en ella estan implicades, tots nosaltres, inseparable, i a la vora aquestes marques i s'envolen. La Televisió Valenciana està per damunt de signes polítics, d'interessos personals. Tenim els nostres drets. Hi ha un dret constitucional que és estar informat en la nostra llengua, informat de les nostres coses, de la proximitat, dels nostres esports, de la nostra política, de les nostres tradicions, de la nostra música, de la nostra cultura, sempre clau valenciana, perquè tenim un poble amb cultura pròpia. Perdoneu l'atreviment, jo no soc músic, només soc un càmera de Televisió Valenciana. Però, mireu, estic aborronat, a banda de nerviós, estic molt aborronat per la temporada nacional. Moltes gràcies. Vull fer un homenatge a una persona que va fer molt per nosaltres, per Canal 9, per els treballadors. Una persona que va dur els platós de Canal 9 a quasi tots els pobles un a un de la comunitat valenciana, que era Joan Montleón, en el seu programa El Show de Montleón. Heu cantat la cançoneta, se la sabeu de memòria, però estos mos l'han furtat. Mos l'han furtat fins al punt que hem tingut que canviar la lletra. La lletra ara diu, han furtat diners. On estan? On estan? Han furtat diners. El PP ho sap, el PP ho sap, han furtat diners. Cada poble de la seva festa sí que hi ha una cosa que ens uneix a tots els valencians, però que se mos coneix en tot el món, que és... La paella!
així darrere, a veure si volen. La València el president, la València el Bueno, primer de tot, bona vesprada a tots i a totes. Moltes gràcies per estar ací. Manifest en defensa de Radiotelevisió Valenciana. Radiotelevisió Valenciana és, per llei, un servei essencial, un servei públic al qual se li encomana la difusió i protecció de la llengua dels valencians i de la identitat pròpia. Una radiotelevisió valenciana que hauria de ser la garant dels drets dels ciutadans a rebre una informació objectiva, veraç i imparcial. Una eina de vertebració del país, de participació democràtica i l'encarregada d'impulsar el sector audiovisual valencià. Els valencians tenim una llengua pròpia, però tots sabem que una llengua que no té presència als mitjans de comunicació és una llengua condemnada a una mort lenta. Els valencians tenim drets Els valencians tenim dret a una radiotelevisió valenciana pública valenciana, en valencià i de qualitat, que siga eina de vertebració del país i de participació democràtica. Eixa, i no altra, és la radiotelevisió valenciana que reivindiquem. Eixa radiotelevisió valenciana és possible. La societat valenciana reclama una ràdio i una televisió pública en valencià i de qualitat. Són altres els que han pervertit els objectius de radiotelevisió valenciana i l'han convertida en una eina de manipulació i propaganda. Altres. Són altres que tenen nom i cognoms i tots els coneixem, però per correcció política no estan inclosos en este manifest. Nefasta, i els que han buscat el benefici propi en lloc del benefici social. Ara volen tancar Radiotelevisió Valenciana, els mateixos
que l'han dut a la desfeta econòmica i al descrèdit social. I no ho van aconseguir. No ho van aconseguir. No reclamem tornar al passat. No volem tornar al passat. Volem ser el futur. Volem ser l'espill on es puguen mirar els valencians. I per això hem eixit al carrer, per a dir ben fort que Radiotelevisió Valenciana és nostra i la volem nostra. Moltes gràcies. Pública i sense privatitzar. No es tanca i no es privatitza. És nostra i la volem nostra. Moltes gràcies. Encara estem a temps, som a temps encara de canviar les coses si volem. Jo crec que hem de lluitar per canviar les coses. Cantem tots, per favor. Están así recolzant-nos desde la televisió grega. Gràcies. Amb tots vosaltres, un plaer presentar-vos des del coll, el meu poble Alcoi, el meu estimat Ovidi Montllor. Ells són els seus fills, Artur Caravan i Hugo Mas. Un aplaudiment. De matí, pensa si ha passat un dia, si arriba el dematí, pensa si ha passat un dia, han passat dies i anys, i sempre és el mateix dia, han passat dies i anys, i sempre és el mateix dia. Dia de mort i de dol, dia que mai no es voldria, dia de mort i de dol, dia que mai no es voldria, per això ningú no el vol, encara que encara sia, per això ningú no el vol, encara que encara sia. Valencians, valencianes, gràcies, moltes gràcies, en nom dels treballadors de Radiotelevisió Valenciana. És molt emocionant veure i notar el suport a esta empresa que és de tots. Anem a preguntar-li al president de la Generalitat què som els valencians, què som companys, companyes, amics, amigues, què som si no tenim llengua, què som si no tenim cultura, què som si no tenim identitat, què som valencians, què som? Anem a dir-li, per tant, al president de la Generalitat que aquesta empresa és un pilar de l'autogovern dels valencians, de la nostra llengua, de la nostra cultura, de la nostra identitat com a poble i que no ens la van a furtar. Que clar que estem pel tancament en presó dels lladres i delinqüents que han portat a l'autonomia. Senyor Fabra, sentes i busques solucions.
els valencians volem existir per a tindre pes, per a tindre finançament, per a tindre futur. I això és Radio Televisió Valenciana. Senyor Fabra, busca i trobi solucions per a Radio Televisió Valenciana. Moltes gràcies, companys, companyes, amics i amigues de lluitar. Gràcies. Sempre caminaré amb el meu poble. Diuen que és xicotet, jo el veig enorme. No, jo no sé ser del món sense ser d'algun lloc arrelat en el món. Jo sóc de l'univers perquè sóc poble. La bona gent de la comarca em sé com un puntet de la galàxia. Soc d'un país allargat amb illes per la meitat, inclinat a l'orient. Sempre caminaré amb el meu poble.